Marina Quintana, soc de Roda de Ter, a la comarca d'Osona, soc rodenca de tota la vida i a nivell professional soc mestra i psicopedagoga i actualment exerceixo d'assessora psicopedagògica al Departament d'Educació de la Generalitat. Fa 2 anys vaig concórrer a les eleccions del meu poble com a número 2 de Rodem, una agrupació de lectors. En aquests mateixos comicis es van presentar 5 llistes més a Roda de Ter. Per tant, vam ser 6 forces polítiques i totes vam obtenir representació. 6 llistes en un municipi de gairebé 6.000 habitants va fer que tinguéssim un consistori molt fragmentat. Nosaltres vam aconseguir un regidor, en Joan Moreno, i no vam entrar a formar part de l'equip de govern, ens vam mantenir a l'oposició. Donada aquesta situació, ja des d'un bon principi vam parlar de la possibilitat de compartir legislatura i repartir-nos l'esforç que suposa afrontar una oposició en solitari. Per tant, un cop a l'equador d'aquesta legislatura, passats aquests 2 anys, i després d'haver-ne parlat amb alguns membres de la llista, vam decidir que jo agafés el relleu aquest mes de maig. Aprofito per agrair aquesta oportunitat que tinc, per agrair-li a en Joan Moreno la tasca que ha fet a l'Ajuntament de Roda de Ter i també tot el que he pogut aprendre al seu costat. La meva tasca com a regidora a l'oposició serà la de continuar la feina que ell va començar, però evidentment, com a presidenta del Comitè Executiu Comarcal d'Aliança Catalana, em sento amb el compromís d'abordar aquelles preocupacions que tenen la majoria dels catalans i que a Roda no en som una excepció. La immigració, la delinqüència, els robatoris, la multireincidència, el malabaratament de recursos públics. Per això, el primer que vull fer, ara que entraré com a regidora, és contrastar una informació de diversos veïns de Roda que m'han fet arribar sobre la possible obertura d'un centre cultural islàmic al municipi. Molt probablement, una mesquita o centre de culte amagat sota aquesta descripció de centre cultural. A més, aquest centre cultural es pretén ubicar en un espai on no s'hi permeten aquest tipus d'activitats, contravenint la normativa municipal i, per tant, esdevenint una activitat il·legal. L'islam és incompatible amb els valors occidentals i és per això que davant de qualsevol proposta d'implantació d'equipaments vinculats a aquesta ideologia político-religiosa que discrimina greument a les dones, que discrimina greument als homosexuals i que té una clara voluntat de conquesta, el mínim que podem fer és denunciar-ho. Aliança Catalana ja ho ha demostrat que no restem immòbils davant d'aquestes situacions, tal com hem fet a Banyoles, on hem portat a l'Ajuntament a un contenciós administratiu per l'obertura d'una macromesquita que genera problemes als veïns i compromet greument la convivència del poble. Els rodencs tampoc volem mesquites, volem continuar vivint en pau i tranquil·litat.